no surti d'aquí. Hem de parlar de Pep Guardiola avui perquè ha estrenat un nou rellotge i no li està portant gaire sort al seu equip, que és el Manchester City. El dia a dia és molt més relaxat, per això ja estic tant temps. Jo també sóc una persona, m'agrada molt la meva feina, però també tinc vida. I aquí tot és molt més intens. Entrenar el Barça, doncs, és totalment diferent. És el que deia Guardiola al juny pels 40 anys de Catalunya Ràdio, quan el va entrevistar la Mònica Terribas, precisament en aquest estudi. Prefereix viure al Regne Unit perquè hi està més tranquil. Però, des que porta aquest nou rellotge al Manchester City, està en una mala ratxa. Raríssim això que estàs llegint, eh? O sigui, aquest guió, de moment, raríssim. No. En Pau Espar, que ha trobat aquí una relació directa entre el rellotge de Pep Guardiola i els resultats de les últimes setmanes, i ara sembla que ens ho ha treballat una mica. És que això, un rellotge sempre és una mala compra, perquè et vas recordant que el temps passa. Doncs ara parlarem molt de rellotges, i no he sigut jo, sinó un periodista de la revista GQ, qui ha vinculat les derrotes de l'equip de Guardiola amb el rellotge que ara llueix, que és un Breitling Super Ocean automàtic número 42. No et puc ajudar, diguéssim, a dir si és molt bo. El puc buscar a Google, a veure si... Roger, perdona, no saps si és bo o és dolent un Breitling Super Ocean automàtic número 42? A veure, com pot ser que no ho sàpigues? El fet de ser automàtic ja em denota que tu no has de fer res, que ell va tirant sol. Super Ocean, I no, Super Ocean. Aviam, els guapos d'aquests de ser una mica gruixudets, saps què vull dir? Aquells rellotges, digue-ho, és una puta horterada. Un rellotge no t'ha d'ocupar tot el canell. De tota la vida del senyor, això és ostentació, no el cal. El Super Ocean automàtic número 42, de quin preu estem parlant? Uns 5.000 euros. Ah, barat. Mare de Déu. Ho dic en sèrio, és barat per ser un rellotge de luxe. Sí? No hi entenc, de rellotges. Hi ha xifres de centenars de milers d'euros, fins i tot milió. Cada X temps va sortir una notícia al 324 de que hi ha hagut un robatori d'un rellotge de 10.000 euros al centre de Barcelona, que jo penso, qui va amb un rellotge de 10.000 euros pel carrer? Imagina't. Un dimecres qualsevol. Ni Pep Guardiola, perquè val 5.000 el seu. Vull dir, ni Pep Guardiola. Però, doncs, ell, Guardiola, és aficionat des de fa ja un temps als rellotges de luxe, i l'article diu que segurament ara és l'entrenador que té una col·lecció de rellotges d'alta gamma més àmplia, per tant, li agraden. I la temporada passada se l'havia vist amb rellotges Rolex i Richard Mille, i són dues marques conegudes de rellotges de luxe, i s'han publicat diversos articles dels rellotges de Pep Guardiola. Els podeu trobar molt fàcilment. Alguns models que ha portat superaven els 200.000 euros. Mare, perdona? Tu, senyor. Sí. Veus com 5.000 euros és baratíssim? És com res. Portar un pis al canell. És que no, sí. Segons com, sí. La veritat, és que... No ho puc entendre. És tal qual. Sí. I en un cas es va parlar d'un rellotge de més d'un milió d'euros. Però una cosa... No, és que no puc, no puc entendre-ho. Per què costa tants diners això? No entenc els diners. No entenc res dels diners. Jo tampoc. Bé, ara intentarem explicar-ho de per què tenen aquest valor, però el que no sabem és si realment el rellotge que té ara, doncs, li causa mala sort, però si volgués se l'hauria pogut canviar, perquè és que en té molts altres a mà, i cars també. El tema dels rellotges de luxe, que ja veus que aquí, entre la Laura, la Juliana i jo, estem, bueno, sorpresos de que valguin tants calés. Per què valen tants diners? És a dir, què fan? Bueno, què porten? És una mica com l'Starbucks, no? Que en realitat no és que el cafè realment valgui 6 euros, sinó que estàs comprant l'experiència i la marca. Jo li he demanat al director de la revista MDT, Màquines del Tiempo... Mare meva, però quan... a quin món ens hem posat? Home, el món dels rellotges, per favor, si tenim dubtes, que ens ho digui gent que hi entén. Correcte, que tenen una revista especialitzada en rellotges. El director és Juan Antonio Gómez, i la resposta de la diferència que és el que tenen pot semblar molt òbvia, però d'entrada el preu. Posem el preu com passa a la resta d'accessoris. Per exemple, un bolso de Zara, que pot costar 50 euros, per molt estilós que sigui, no és luxe. Un bolso d'Hermès, que costa milers d'euros, sí ho és. Encara que la rellotgeria pugui passar el mateix, no és luxe un Casio, però sí ho és un Rolex. Cambiaste un Rolex por un Casio, vas acelerado, dale despacio, mucho gimnasio. Molt bé. Doncs jo tinc un Casio i és perfecte, preciós, moníssim, super elegant i superdiscret. És que per mi és pura ostentació, vull dir, comprar-te una cosa que valgui 200.000 euros i que no et faci la compra, et netegi la casa i et porti a on vulguis, em sembla vici. És vici. Per això em sorprèn que personatges com Pep Guardiola, que el tenim molt ubicat en la humilitat, en ser una superbona persona, en ser un ésser de llum i tal, porti un rellotge així. Vull dir, és que per mi no quadra. Però es pot ser bona persona i portar un rellotge de 200.000 euros, o no? Sí. A mi m'acaba de caure una mica del pedestal, què vols que et digui? O sigui, és que bona persona tampoc sé molt bé què significa, però és veritat que, com a mínim, s'ha de ser una mica frívol per portar un rellotge de 200.000 euros quan, com saps,
com està el món, no sé, és una mica bèstia, no? I O'Donnell's, en sèrio. Però al final és això, és un producte de luxe i el que he demanat és a partir de quants diners es considera que ja té aquesta qualificació? Podria considerar-se que ho és a partir dels 4 o 5.000 euros, però que pot arribar fins a milions d'euros. Doncs això, que a partir de 4.000 o 5.000 ja té la consideració de rellotge de luxe, que hi ha gent que es gasta després els diners en bosses de mà, en cotxes... Hi ha molts articles al mercat que et permeten tenir aquesta qualificació. Sí, home, sí, la joia, sense anar més lluny, sí. No? Pots gastar tants diners com vulguis. I el que també influeix molt és la marca del rellotge i hi ha una condició que es té en compte al país on es fabriquen. Només compren marques suïsses, alguna alemana i, en algun cas molt extrem, una en concret japonesa. Suïssa continua sent el país de referència dels rellotges. A sobre d'ostentosos racistes de rellotges, eh? Estem dient això. Perdona, és que tu vas a Suïssa i intentes comprar un imant on no hi hagi un rellotge, és impossible. És l'única cosa que tenen a Suïssa. T'ho dic molt de veritat, quan hi vaig anar a Ginebra vaig flipar. Estic veient que el rellotge espanyol no acaba de trobar el seu lloc negoci, en el mercat, eh? No, sembla que destaqui. I el que us pregunteu al marge del preu, la marca, doncs què tenen els rellotges de luxe quan Antonio Gómez ens ha dit que són uns objectes bastant únics. Es tracta de peces úniques o d'una producció molt petita i molt codiciada pels col·leccionistes. Estem parlant d'autèntiques obres d'art en les quals un rellotge suís pot arribar a trigar un any a fer un sol rellotge amb 300, 400 components en miniatura. Jo conec una noia que té un Rolex que val 17.000 euros. Molt bé, i no li és bona noia, sí. Que, com la veus? Quan se'l posa? No se'l posa, el té guardat a una caixa forta, clar. És que això ja és el colmo del colmo, o sigui, et compres un rellotge de 17.000 euros i ni te'l poses per si de cas. Li va comprar la família. Però de tant en tant suposo que com a mínim un dia a la setmana deu obrir la caixa forta i se'l deu estar mirant una estona, no? O sigui, no, crec que de vegades són també peces que es compren com a inversió, igual que hi ha gent que diu, sempre s'ha d'invertir en pisos perquè després és veritat que aquestes coses guanyen preu i llavors a la llarga pots recuperar més diners. Mm-hmm. És que és així, és el que fan els rics, òbviament no és la condició econòmica que té la majoria de la població, però ells que poden gastar-se els diners, doncs clar, inverteixen també, entre altres coses, en rellotges de luxe. I després ja tenen les fixacions, fascinacions, que per mi són molt peculiars. Per exemple, prefereixen que els seus rellotges, aquests d'alta gamma, tinguin una repetició de minuts, és a dir, que se sentin. Imaginar-vos un rellotge de paret que toca els quarts, les mitges i les hores, uh-huh, al vostre canell, i funcionant mecànicament sense pila. És a dir, sents les campanes al teu canell. No tant les campanes, però com van passant els minuts i sí, el so aquest del rellotge se sent, que normalment és cert que la resta doncs són silenciosos. Sí, per sort. Aquí quan portes aquest tipus de rellotge pots sentir el pas del temps i dels minuts i dels segons. I després això que comentava també ara quan Antonio Gómez, que una altra prestació que volen la majoria dels compradors de rellotges de luxe és que siguin mecànics, no de pila. I li has de donar corda. No ho sé, però jo ens estic mirant ara tots els canells i tots tenim uns... Aquí tots som equip de canellet molt finet, eh? Perquè això és una qüestió d'os, eh? Vull dir que hi ha gent que té l'os més gros i gent més petit. Nosaltres no podríem d'un rellotge de luxe perquè se'ns trencaria el canell. Mira la Laura, quin canellet que té. Jo tinc ridícul, no té cap sentit el meu canellet. Sí que som de canell petit, la veritat. No ho havia vist mai. Mira el Pau. El Pau té un canellet. Oh, i no es pot posar ni un Casio, el Pau. Escolta'm, que potser el canell petit és bastant agraït amb el rellotge, no? Que no, que pesa molt el cas. Un rellotge de luxe, és rellotge. De canell, no? Home, has d'anar... Canell gordo. És que el ric té l'os molt dur. No, i que molesta per fer qualsevol tasca domèstica, que els rics ja se sap que no les fan, però clar, allò, per cuinar, per agafar un ganivet, per endreçar, a mi em molesta tenir coses per aquí penjant. Com deia la Batguiel, ella es posa les ungles perquè és un recordatori de ara les puc dur perquè no faig coses manuals, perquè ja no he de rentar els plats, perquè etc. Al final s'ha d'entendre que no es compren el rellotge per mirar l'hora, sinó això, pel valor que té i per aquesta afició de col·leccionista, però com deia també la Laura abans, que feia l'advertiment, portar un tipus de rellotge així implica un perill. He grabbed onto my watch, pushed me to the ground and ran off with my watch. But there's a lot of people around. És un testimoni de fa dos estius d'un turista a qui li acabaven de robar a Barcelona el seu rellotge valorat en 40.000 euros, però que al final el va recuperar.
Si dic el que penso, vaig a la presó. Que es foti, ja està. No, home, no, ja està. Ja digo, fora d'antena, que... jo no vull que t'haguem de venir a veure. És que clar. No, és això, que se n'ha parlat els últims anys i també d'aquests riscos, i els Mossos han fet diverses detencions i operatius contra grups especialitzats que es dediquen a robar rellotges d'alta gamma. Com a última cosa sobre els rellotges. Aviam. Aquest rellotge Casio que em vaig comprar, que era el primer rellotge que jo em comprava... Quin és, el platejat o el daurat? Un daurat. El daurat es va portar molt fa uns anys. Doncs em quedava molt gros, perquè ja hem comentat que aquí som dos petits. Em quedava molt gros i el vaig dur a ajustar a una rellotgeria. I ho vam estar comentant amb el Roger que les rellotgeries és un d'aquests llocs que jo crec que no estem habituats a anar-hi, i aleshores per mi era com, em poden cobrar 20 euros per arreglar-me aquest rellotge o dos. Tot m'hagués semblat igual de creïble i de sobte m'han cobrat realment 2 euros. I vaig pensar una mica més, tio, i em donen diners. Em va semblar que el tema de les rellotgeries no està ben pensat, s'arruïnaran.